molt orgullosa d'aquest premi i molt emocionada, perquè no, és un premi que realment està molt bé que l'entitat, que la Generalitat faci aquest acte de recolzar una mica la feina i el treball que estem fent en els petits tallers, que són feines que són molt introspectives, que vas treballant molt, que quasi no tenen molta visibilitat, no? I això és genial per nosaltres, perquè és visibilitat, no? És visibilitat i és vida. Ha sigut un camí una mica llarg, però sempre ha sigut molt satisfactori i molt interessant, perquè en realitat quan tu treballes en l'àmbit que a ti t'interessa, realment això facilita molt les coses, no? El Raval, bueno, nosaltres estàvem en un petit carrer que pràcticament era invisible i bueno, en aquell moment veien com passaven els camions per fer el MACBA. Imagina la quantitat d'anys que estem allà, no? I bueno, el barri era el Raval, però poquet a poquet anava canviant, igual que nosaltres. Van començar en un local que pensàvem, bueno, podré aguantar 3 mesos, no sé què passarà després, no? Bueno, i al final 32 anys. Ha sigut un camí, pues, suau, però continuat i molt ferma, no?